Hola, soc Victòria Rovira, autora i comissària de l'exposició Rojava, Dones entre guerres. L'exposició Rojava, Dones entre guerres és un projecte documental iniciat l'any 2021 fins l'any 2025, durant 5 anys, a Rojava, al nord-est de Síria. Explica el paper crucial de les dones de Rojava, principalment aquestes dones militars que arrel de les primaveres àrabs van agafar les armes per defensar el seu territori. Van trencar estructures polítiques i socials profundament arrelades. Van trencar el patriarcat. Per altra banda, aquesta exposició també explica les dones civils de Rojava, al nord-est de Síria, com han patit les conseqüències dels conflictes, tant la guerra civil de Síria com de l'Estat Islàmic, com actualment de la massacre del govern turc. Finalment, en aquesta exposició hi ha un tercer àmbit que explica sobre l'ajuda de les noves polítiques que han fet el govern autonòmic de Rojava, com han ajudat aquestes dones civils a trobar refugi i a trobar una independència econòmica. Aquestes dones militars també han impulsat una autèntica revolució social i feminista, ecològica i basada en la genealogia, que és la ciència de les dones. L'objectiu d'aquesta exposició, bàsicament, és sensibilitzar sobre el tema de les dones en un context de guerra, de qualsevol guerra, no només de la Rojava, també d'altres conflictes. Per altra banda, vaig fer aquesta exposició perquè de les dones militars de les IPJ se n'ha parlat internacionalment a bastament durant anys i anys, sobretot quan aquestes dones estaven en un conflicte contra l'Estat Islàmic. Però després, al cap dels anys, aquestes dones ja no sortien tant a premsa internacional i vaig voler seguir aportant o seguint parlant d'elles perquè aquestes dones segueixen patint i segueixen defensant el seu territori, actualment contra l'estat turc, segueixen defensant també el seu territori sobre les cèl·lules de l'estat islàmic que segueixen actives i segueixen defensant una societat igualitària i justa. Per altra banda, també he realitzat aquesta exposició perquè des de fa uns anys tinc una relació estreta amb tots els territoris kurds. El 2017 ja vaig realitzar un reportatge fotogràfic també extens durant mig any al Kurdistan iraquí sobre els peshmerga contra l'estat islàmic. Llavors, volia seguir documentant, volia seguir explicant una altra realitat, amb un altre context, però dins la zona kurda. A banda, Rojava, al nord-est de Síria, és un clar exemple sobre resistència, sobre lluita, sobre feminisme i sobre igualtat. Sense oblidar que en qualsevol guerra, com la del nord-est de Síria, les que més pateixen són les dones civils i els seus fills.